Avui és el segon Conversa Santa Coloma. Farà la xerrada el Miquel Àngel Pare i el Xavi Valls, el Jordi Valls, i farà de moderadora la Sílvia, directora de la biblioteca, que com sabeu, juntament amb Fòrum Grama, tirem endavant aquestes converses que es fan un cop al mes. Coincidíem que era una ciutat tremendament, molt complexa. Molt complexa i molt jove. I molt jove. I amb superposicions brutals, no? D'arribades de gent que encara no s'ha acabat de fer allò de concentrar-te, una altra arribada, i clar, es feia difícil crear una cultura identitària. I potser la identitat de Santa Coloma culturalment és aquesta manca d'identitat. Aquesta construir-se contínuament. La visualització dels mitjans de comunicació. Fixeu-vos que la majoria de vegades que apareix Santa Coloma com a notícia, al periòdico, La Vanguardia, l'Avui, qualsevol premsa que prengueu, sempre apareix en l'espai que és la Gran Barcelona, o les coses de la vida, o la secció Vivir, que és les pàgines sèpia de la Vanguardia. Això és tal com ens veuen a Santa Coloma, ens veuen inserits dintre d'aquesta conurbació. Quan veiem el programa al Cracòvia o al Polònia, la imatge que dona Santa Coloma és la imatge que surt al Justo Molinero, en paròdia, surten al Tamudo, i aquestes són les imatges, diguem-ne, paròdiques que dona Santa Coloma. I bé, moltes vegades dius, és aquesta la Santa Coloma real? Sí, la gent que fa coses i tal, és una ciutat que dona molta riquesa d'idees, d'interaccions molt interessants. Home, jo crec que és una ciutat que bull, i molt, però no som capaços de lligar una cultura que tingui una continuació en el temps. I crec que el fenomen, aquests agents externs que ens han portat les immigracions amb etapes d'edat ben determinades, per mi són la resposta a aquesta diferenciació cultural que tenim. A mí lo que me parece es que sí que hay bastante aportación cultural en Santa Coloma. Yo no llego a todo lo que se hace. Hoy he tenido que elegir entre 3 o 4 actos. Me encuentro con las mismas personas en casi todos los sitios. ¿Qué estamos haciendo que no somos capaces de esta cultura, entre cometas, llevarla a toda la población? Al día de hoy, yo voy a diferentes actos y me encuentro caras, no las mismas caras, en las mismas caras, pero de 3 o 4 sectores. No hay yo lo que encuentro, no hay una unidad de la gente que puede impulsar la cultura, no existe en Santa Coloma. Que pudiéramos entrar a la Wikipedia, que leáis cuando se pone Santa Coloma qué ponen, y que si queremos hacer un servicio de verdad a Santa Coloma y a la cultura de Santa Coloma, que revisemos un poquito, que completemos lo que pone en la Wikipedia de Santa Coloma, porque pone cosas muy interesantes y muy positivas, pone bastante barbaridad y sobre todo hay muchas ausencias, muchas potencialidades que tenemos que no salen y que yo creo que vale la pena que las integren. A la vista está que nuestra realidad cultural es la multiculturalidad, y si ese trabajo que hacemos en las escuelas lo continuáramos en la vida civil i social. En l'aspecte aquest més immaterial, no? Però no només de la creació, sinó de tots, no? Hi ha una qüestió que és d'identitat i d'autoestima, però que és de reconeixement, no? I d'autoreconeixement, i que és un dèficit o alguna cosa per treballar més. El tema aquest que apuntes és la clau de la qüestió. Jo crec que a Santa Coloma no hem estat prou intel·ligents com per saber aprofitar allò que tenim i allò que passa. Pel que sigui, no en sabem. I m'estan recordant d'un llibre del senyor de Gasset, que ja sé que potser hi ha alguns que no els agrada, però és l'Espanya invertebrada, que diu: sense projecte comú no anem enlloc. I diu, aquí es desmembra tot quan no hi ha un projecte potent, que aglutini a tothom i que pugui ser engrescador per tothom. Aleshores, clar, si resulta que hi ha un munt de xiringuitos, un munt de cultures, un munt de no sé què, però no hi ha un pal de paller
capaç de suportar i aguantar tot allò que hi ha al seu entorn, la sensació que és de reino de taifes, que és el que... Com es fa això? És molt difícil, S'ha parlat de la vocació metropolitana de Santa Coloma, s'ha parlat que és una ciutat rica per als creadors, que té molta riquesa, s'ha dit que la cultura necessita constància i que potser hi ha hagut una manca de constància, s'ha parlat de la importància de construir a la ciutat un espai on viure la cultura, que ara semblava que encara no hi és. Quin és el paper dels mitjans de comunicació per construir aquesta visió cultural de Santa Coloma? Se parlava de la cultura de Santa Coloma, la cultura identitària, que algú deia que és una ciutat en construcció contínua, segons ha dit el Miquel Àngel. Després es parlava d'on consumeix el colomenc, i amb això enllaço aquest doble paper que dèiem que té Barcelona. D'una banda atrau els colomencs, atrau el consum cultural i de l'altra banda dificulta aquesta visió de la cultura pròpia. Es parlava també de la importància del paper dels polítics en la gestió cultural, es parlava de la manca de grans referents culturals a la ciutat, d'aquesta fugida dels que podrien ser-ho, els papers de les escoles i dels centres de formació en general, i això últim que s'ha dit, que dèiem que hi ha com uns guetos culturals, que cadascú fa la seva i que no acabem de lligar-nos els uns als altres, de donar-nos recolzament. I, per últim, el que deia el Josep Lluís, la importància d'aquesta necessitat d'autoreconeixement. No podem ser independents en les nostres relacions culturals, no amb Barcelona, sinó amb Girona i amb el món. Pel que deia, perquè és que estem connectats amb tot. I amb Nova York. I amb Nova York. I amb Nova York, sí. Està vivint ara l'Aranda. Sí, que sí, vull dir, aleshores, com es fa això? Doncs aquí sí que cal posar la intel·ligència en dir, a veure, anem a estar pendents de què està passant a tot arreu i anem a estar pendents del que fem nosaltres de que aquell altre s'enteri. El treball en xarxa és fonamental. Jo soc de l'opinió, i ho he dit moltes vegades, que necessitem llocs determinats que no han de ser una biblioteca necessàriament, sinó espais que jo sempre dic de creació. I de creació de què? De cultura. La gent ha de fer la seva i tu, a nivell polític, has de, quan vegis una cosa interessant, empènyer-la. I no estaria malament anar fent un mapa a Santa Coloma d'aquests petits espais. Què espais tenim per fer això? Anar col·locant sobre el mapa estratègicament aquests espais que a la seva vegada haurien d'estar relacionats amb els espais d'altres llocs. Badalona, Barcelona, Sant Adrià, tot interconnectat. També hi ha una cosa que sempre ens oblidem, perquè com que sempre estem parlant del present de Santa Coloma i del futur de Santa Coloma, ens n'oblidem del passat. I trobo a faltar que ordenem una mica tot el que hem fet, tot el que és la cultura a Santa Coloma, i que treballem un corpus de la cultura del barcelonès nord. Jo sempre he pensat que una de les coses que hauria d'haver importants és, entre les escoles de primària i de secundària, hauria d'haver algú o una petita estructura, el que sigui, que coordini aquests centres amb el que es fa a la ciutat. Després el tema també que hem parlat abans de la continuïtat amb les accions culturals que s'han fet, que no hi ha res que tingui continuïtat i això és molt esgotador. Santa Coloma és un fort que cou pa, cou producte. El problema és vendre, el problema és fer-lo extensiu, fer-lo conèixer i a més que serveixi per a engrescar. Jo dic que l'Ajuntament hauria de canviar l'embut o tallar-se les mans. No ha de fer coses, no ha de tenir el seu programa cultural, sinó la seva política cultural. Per tant, jo diria, la feina de la política hauria de ser no fer la seva obra, sinó estar molt atent què fa el poble. Posem les bases per fer el polític.
des dels polítics i la gent de les entitats. Si no ho fem, anirem fent cosetes amb la bona voluntat. Però... I a banda que som una gent collonuda. Vull dir, que estem aquí, mira... Jo soc optimista. En el fons estem d'acord. El model de biblioteca de Santa Coloma, és un model del qual hauríem de treure alguns apunts. Perquè en aquests moments són els que estan fent de pal de paller de moltes coses que es fan a la ciutat. No tan sols tenim el nostre públic de Santa Coloma, sinó tenim un públic molt més ampli. Estem en un espai estratègic molt important i molt interessant, però hem de saber què podem oferir a fora. És important la coordinació d'activitats, el paper dels polítics, no intervencionisme, sinó gestió cultural. Definim una política cultural de la ciutat, creem un projecte comú, deixem de banda els individualismes i oblidem-nos dels estereotips de Santa Coloma. Creem una marca, una oferta cultural que singularitzi la ciutat. Important, ens hem de vendre, hem de difondre el que fem. Hem d'aprendre a vendre el producte. Treballem en xarxa, l'importància de la zona del Barcelonès Nord, establir canals amb Sant Adrià, Badalona i, evidentment, amb Barcelona. Busquem referents externs que funcionin i analitzem-nos i valorem la cultura d'una altra manera, per la qualitat, deixem de banda el mercantilisme. I anunciar-vos que la pròxima xerrada serà l'últim dimarts del mes que ve i que el tema que parlàvem és la crisi de les esquerres. Oi que era aquest tema? Sí, sí. La crisi de les esquerres. Molt bé. Molt bé.